passa, gent del submón? Què passa, gent del submón? Benvinguts al submón de Juan i Patri! Saps el que és Patreon? Una pàgina on pots ajudar-nos a millorar. I a canvi tens accés a contingut únic que només publiquem ahir. A rebre regals i entrar en sortejos. I tindre l'oportunitat de conèixer-nos i sopar junts. A part de tot lo anterior. Enllaç en la descripció. Què passa, gent del submón? Benvinguts de nou al nostre noticiari en el que anexem l'actualitat valenciana més recent, especial i desconeguda. Sempre en valencià i en normes del Puig. Avui tenim una gran varietat de notícies de tots els temes. I és que últimament han passat moltes coses en València. Algunes bones i altres no tan bones, com ara veurem. M'emprenim en l'altra secció de notícies ecològiques. El pitjor incendi de 2020 crema la Vall de la Gallinera. El passat dissabte 8 d'agost, les brigades de bombers i protecció forestal de la Comunitat Valenciana se veren desbordades per 5 focs d'incendis simultàneus, siguent el més gran el que crema la Vall de la Gallinera, entre les províncies de València i Alacant, en 160 hectàrees de bosc calcinaes. L'incendi s'aconseguí controlar el dilluns dia 10 gràcies al treball entre mitjos terrestres i aèreus contra els incendis. Se considera que el foc fon d'origen natural, degut a les altes temperatures que eixa fi de setmana assolaven València. I encara que no n'hi ha que lamentar cap víctima mortal ni s'ha vist afectat cap parc natural, l'incendi ha destruït un carrascal en un gran valor sentimental per als pobles de la vall, ja que se tractava d'una antiga zona de bancals abandonats que dècades enrere llauraven els veïns dels pobles propencs. Des d'este canal volem agrair les accions dels bombers i de totes aquelles persones que cuiden dels boscs valencians. Ara una notícia molt més positiva. Els flamencs se reprodueixen per primera volta en les Salines de Torrevella. Una colònia de 1.000 parelles ha aconseguit nidificar exitosament este any 2020, comptant un total de 950 nius. L'Associació d'Amigos de los Humedales del Sur d'Alicante ha declarat que és la primera reproducció exitosa d'una espècie d'este parc natural i demana a la Conselleria de Transició Ecològica que assegure la zona. Els flamencs són un nou comú en els aiguamòrius del sud de València. S'alimenten de xicotets crustáceus que habiten en aigües molt salades, d'ahir que les seves plomes tinguin color rosa i representen el bon estat ambiental dels nostres saladars. El confinament d'este 2020 ha fet que la naturalesa tinga un respir, però tenim que seguir cuidant els nostres boscs i les nostres marjals. Ara, notícies de societat. Este mes d'agost de 2020, València sencera se sorprenia en descobrir que Alcoi té platja, o això és el que contaven els informatius de Televisió Espanyola, mostrant una imatge del Montgó de Dénia com si fos la ciutat d'Alcoi. L'indignació cresqué ràpidament per les redes socials, sobretot gràcies al grup de Facebook Túneles Alicantinos i No, on se feu burla de la clavada de pata de Televisió Espanyola, que intencionalment o no fomenta el desconeixement sobre València. Ara una notícia tristament històrica. Se localitzen 12 víctimes de la repressió franquista en el cementeri civil de Castelló. Les víctimes, fusilades sobre 1943, corresponen en la seva majoria a antics membres anarquistes de la CNT. Els cossos han sigut exhumats en presència dels familiars, entre els quals inclús se trobava un dels fills dels fusilats. Les víctimes se trobaven en una fossa comú sense identificació i en alguns casos se tractava de persones que ja havien sigut jutjades i posades en llibertat, evidenciant-se la repressió ideològica. El projecte de memòria històrica, impulsat per primera volta des de la Generalitat Valenciana, ha sigut descrit per la regidora de Qualitat Democràtica com l'exercici més gran de veritat, justícia i reparació. Descansen en pau totes les víctimes. I avui estrenem secció política, en una notícia que mereix la pena destacar. Manifestació en favor de la República Espanyola en el Cap i Casal. Els partits polítics Esquerra Unida i Esquerra Republicana del País Valencià, filial d'Esquerra Republicana de Catalunya, als que se sumaren altres membres de plataformes republicanistes, comunistes i sindicals, convocaren el passat diumenge 9 d'agost de 2020 una manifestació demanant que s'investigui el patrimoni del rei emèrit d'Espanya en Juan Carlos I per possibles trames de corrupció que serien el motiu del seu exili voluntari i que la població espanyola puga decidir si vol monarquia o república. En la manifestació s'han sentit lemes com Borbones ladrones devolvent los millones o el Borbón a prisión i s'han pogut veure banderes de Catalunya, republicanes espanyoles, banderes comunistes i estrelades valencianes roges. Esta situació resulta incomprensible comparant-la amb les protestes per les que fa uns mesos se manifestaven estos mateixos grups, demanant la llibertat dels presos polítics catalans i justificant l'exili de l'expresident de la Generalitat de Catalunya, Carles Puigdemont, per haver infringit la llei, la mateixa llei que supostament ha infringit en Juan Carlos
Carlos I i que demanen que se li apliqui. Vols saber escriure en valencià de veritat? Classe particular per a conèixer les normes del Puig. Intensiva, personalitzar, dedicar. Contacte i ofertes en el correu de la descripció. I ara anem en la nostra secció estrella, Cultura. Metro Valencia demana disculpes per gastar les normes del Puig. Este passat juliol de 2020, el compte oficial de Twitter de Metro Valencia llançava un avís als passatgers en valencià, en normes del Puig, però al poc minut rectificava i demanava disculpes, al·legant faltes d'ortografia. El cas fou denunciat per la pàgina de notícies valencianes Cultura Valenciana, qualificant-la de vergonyosa. Si no saps el que són les normes del Puig, per així tens un enllaç a un vídeo que t'ho explicaré. En l'avís original trobàvem ortografia valenciana com la preposició en, la paraula transbordo o viatgers escrit en valencià, al contrari que l'ortografia catalana amb transbord o viatgers. Des d'este noticiari demanem que se respecte l'ortografia valenciana. Una altra notícia relacionada amb el català és el polèmic cartell de l'Albufera. A principis d'este agost de 2020, l'Ajuntament de València col·locava un cartell en perfecte català en una zona deportiva prop de l'Albufera i la protesta social no tarda en sorgir. Masurin, tingui, ceba, llegeixi són algunes de les paraules que se trobaven en el cartell, siguent derivacions verbals i vocabulari aliens al valencià i pertanyents al català. L'acte s'ha relacionat amb polítiques procatalanes del govern de València. La protesta social ha sigut de tal magnitud que els cartells als pocs dies han hagut de ser retirats. A punt de desesperar per aconseguir audiència. La nova televisió valenciana llança una campanya de cartells publicitaris. Autopistes i carreteres s'omplen de publicitat de la nova televisió, evidenciant la seva desesperació per captar audiència. L'anomenada cadena fantasma medirà a través de l'empresa Kantar els seus números i les primeres senyes no pareixen molt esperançadores, ja que inclús se mantenen en secret. 2 anys després de la seva inauguració no ha aconseguit calar entre la població valenciana. Se la considera una ruïna i socialment no és acceptada per la seva vinculació en el catalanisme valencià. I ara la notícia més important del moment. Se suspèn el 9 d'octubre per primera vegada en la història de la democràcia. L'Ajuntament de València prohibeix tots els actes oficials del 9 d'octubre de 2020. Joan Ribó, actual alcalde de València, suspèn els actes de celebració del Dia de la Nació Valenciana en motiu de la pandèmia del Covid-19. En ser actes multitudinaris, el perill de contagi seria molt alt. L'alcalde afirma que se buscaran actes alternatius, però que serà pràcticament impossible. I com no és d'estranyar, la protesta social ha sigut descomunal, preguntant-se moltes persones per què no se farà la baixada de la Real Senyera encara que siga sense públic, a lo que n'hi hauria que afegir que s'ha prohibit la processó cívica, celebrada per lo matí, en la que se defèn la llengua valenciana i la condició de Regne de València, però se manté la manifestació en favor de la llengua catalana i dels països catalans, celebrada per la vesprà, com ho ha comunicat l'entitat Acció Cultural del País Valencià. Històricament, el 9 d'octubre només fou prohibit durant els primers anys del franquisme, la Guerra Civil, la dictadura de Primo de Rivera i després de la derrota dels austracistes en la batalla d'Almansa en 1707, que supongué la caiguda del Regne de València, encara que també s'ha suspès per epidèmies i altres guerres, siguent esta la primera vegada en tota la història de la democràcia. Les crítiques per part de la societat valenciana i del sector cultural valencianista a Joan Ribó i la seva gestió no paren d'augmentar, acusant a l'actual alcalde de València de voler eliminar tot rastre de cultura valenciana en favor de polítiques expansionistes catalanes. I fins així el nostre noticiari d'avui. Dóna-li un bon m'agrada al vídeo si t'ha agradat este contingut en valencià i comparteix-lo en tot el món per a que puguis disponer d'un noticiari en valencià i en normes del Puig. Subscriu-te, activa la campaneta de les notificacions i quan la tingues activat, clica en activar totes per a que t'apleguen tots els nostres nous noticiaris i tot el contingut que anem a anar pujant. Si has apregat fins així, escriu en la llista de comentaris #volem 9 d'octubre per a que sapiguem quins són els nostres seguidors més fidels. Recorda que així baix tens el correu electrònic a les classes de valencià que oferim I que nos veuen en un pròxim noticiari. però sobretot No te baixes del submón.